Isaac, endevina el jugador amb 6 pistes. La primera, va néixer al 1990. 1990. Té 35 o 34 anys. Jordi Alba. Delanter centre. Davanter centre. Lewandowski. Va guanyar un triplet amb l'Inter. Triplet amb l'Inter. Hòstia. Davanter centre. Uah! No tinc ni idea. Les lligues on més rendiment va donar va ser Itàlia, Anglaterra i França. Hòstia, és que m'estàs donant pista aquí com si fos Ibrahimovic, però no ho és, tio. I a més no va guanyar el triplet. En aquells països, hòstia, qui hi havia en aquell equip? Hi havia Milito, però Milito té molts més anys. Ni idea. És recordat pel portal número 45. 45. Foden menys 2, tio. No sé. És el que va celebrar traient-se la samarreta ficant Why Always Me. Oh, mitiquíssim. Qui és? Super Mario. Ah, molt bé. Super Mario Balotelli. Ala!